Bueno, pues en este especial de Festes de l'Olleria, que anem a gravar per a la televisió comarcal, és un previ del que seran aquests dies grans de les festes d'este poble de la nostra comarca de la Vall d'Albaida. I per això pues, anem a parlar en alguns dels seus protagonistes que formen part de l'organització de portar endavant aquestes festes. El regidor de festes és Juan Ruano, molt bon dia. Molt bon dia, Ernest. I Juan pues, ha estat parlant en totes les entitats que al final fan possible portar endavant aquestes festes. No? Parlem d'aquestes entitats. Quantes entitats fan possible portar endavant les festes? Bueno, en esto, com sempre en l'Olleria, la nostra principal col·laboradora i eix vertebrador de les nostres festes és la Junta Central de Festes de Moros i Cristians, com no. És l'entitat que aglutina els més de 1.000 festers que ja hem tingut este any ja censats, i la veritat és la que està colze a colze amb l'Ajuntament i l'Ajuntament amb ells per aportar endavant les festes que l'Olleria té pues, sempre com a nivell i referent en la comarca i més a fora de la comarca. Molt bé, alguns dels actes ja s'hem celebrat, no? Que va ser la presentació del llibre, la proclamació de càrrecs, un poc, i també esta cada setmana pues, han tingut ja les vaques. Un poc, com estan transcorrint aquests actes més importants que ja hem celebrat? Bueno, com tu bé has dit, Ernest, començarem realment el que és el calendari fester amb la publicació de festes i la presentació del llibre tot seguit. Bueno, jo com a cosa personal fer constar per als oients que no són del nostre poble que la publicadora va tenir l'honor i el verdader gust de ser publicadora de les festes de l'Olleria la meva dona, gran festera i filla de fundador de les nostres festes. Després de la publicació de l'acte pròpiament dit, que es va celebrar a la plaça de la Vila, vam passar al Cine Goya, on vam tindre la presentació del llibre, que és un referent sempre en la vida social del nostre poble. El llibre és un eix vertebrador també de les nostres festes, on queda reflectit pues, bueno, la vida social, la vida municipal i sobretot la vida festera de l'Olleria. Un llibre que este any cal dir que ha tingut una novetat molt important, perquè hem traspassat el que era el llibre pròpiament dit de paper i hem passat ja a una era digital. És a dir, gràcies al coordinador, Moisés López, que és un absolut dominador i forofo de la informàtica, pues, bueno, ha fet una mena de realitat virtual en la que amb una aplicació que puguem descarregar els ollerians o aquell que tinga un llibre al seu abast pot descarregar una aplicació i enfocant-la a unes determinades fotografies desplega un vídeo amb imatges i so. La veritat és que és una novetat per a tots nosaltres i és un treball que tinguem que agrair, que ja li hem agraït, però és un treball que jo vull recalcar en esta entrevista. Respecte a aquests actes de vaquetes també que heu fet, que heu canviat d'ubicació un poc i també com han quedat en guany? Bueno, este cap de setmana també ha sigut un cap de setmana amb uns actes importants. Hem tingut el divendres, el que és la proclamació de càrrecs, que és probablement a nivell municipal l'acte més important de la nostra agenda. Divendres tinguérem en el pati del Parc Beat Ferreres la presentació de reines, corts, ambaixadors, capitana i capità. És un acte d'una extrema solemnitat on totes les famílies que tenen festers o festera, tant de la cort infantil com de la cort major, pues, posen en el carrer pues, tot el seu empenyo en fer les coses bé i en oferir al poble, bueno, pues, repetisc, una proclamació d'un nivell i d'una satisfacció, sobretot transmitir la satisfacció que les famílies tenen de presentar als seus fills, a les seues filles, als seus nets, com a festers i festeres de la part patronal de les festes. És la primera vegada també que apareixen proclamats oficialment amb la imposició de banda els capitans, capitan en este cas, capitana i capità, i els nostres ambaixadors. En aquest acte, jo no recordo, però abans es fiquen més de 1.000 caires, no? Sí, jo te multiplique per dos, Ernest, i tinguem el comptabilitzat és 2.100 cadires el passat divendres i moltíssima gent es va quedar en peu. Perquè bueno, hi havia moltíssima gent, claro, la capacitat realment de la part central del parc és la que és, saps que n'hi ha que deixar unes vies d'evacuació, etcètera, etcètera, però 2.100 cadires teníem comptabilitzades i moltíssima gent en peu, moltíssima.
Per als actes de nit, on us heu ubicat? Anem a veure, l'endemà de la proclamació, que va ser este dissabte passat, és l'acte d'humor que les filades tenen a bé posar al nostre carrer, com és la cabalgata humorística. Ha estat danyada una vegada més per un convidat no cridat, que era la pluja, que allà ens ha mermat un poquet la vistositat de lo que és la cabalgata humorística. Jo participo en ella, con lo cual soles puc veure i parlar d'un trosset que és el que jo he pogut veure. Però bueno, gran part dels veïns m'han dit que este any en Festers han aplicat una gran diversitat i sobretot han posat molt d'interès en fer una cabalgata humorística com cal, com sempre s'ha fet en l'olleria, amb moltíssima qualitat. Bueno, per davant també es queden els dies grans, no? Sí, efectivament. Ahir començarem en una altra activitat de la part patronal, que són les baquetes, amb un concurs de retallaors, i ja esta setmana ja és tota una sèrie d'esdeveniments. Avui tinguem la nit de les paelles, es juntarem veïns, veïnes, en l'antic camp de futbol, i farem, bueno, intentarem passar una nit agradable. N'hi ha una xicoteta actuació musical, i ahir pues, és bueno, pues, reunir-se famílies, reunir-se colles d'amics, per a passar una nit agradable. I a partir de demà ja li correspon a la festa Mora Cristiana realment ja posar en el carrer el seu bon fer. Tinguem entradetes, teòricament el dimarts és un poquet lliure, intervenen les capitanies, i a partir del dimecres, dijous, ja són els bàndols que són de forma rotativa. Dimecres és el dia del bàndol moro i el dijous són les entradetes del bàndol cristià. El divendres, un altre dia gran i solemne, com és l'ofrena a la nostra mare, a la Mare de Déu de Loreto, i després pues, la gran majoria de les filaes pues, fan el seu sopar de gala en les càbiles, en els llocs de la seva ubicació. Dissabte, com no, el dia més important de les nostres festes de moros i cristians. Comencem per el matí en la missa en honor de la nostra patrona, la Mare de Déu, i després, bueno, entra de bandes per la vesprada, i al finalitzar la vesprada, la gran i esperada entrada de moros i cristians, de cristians i moros en este cas. Molt bé, i després la celebració i en honor també de les misses més importants de Sant Miquel, del Crist i tal. Efectivament, com jo apuntava, el dissabte és la missa en honor a la Mare de Déu de Loreto, el diumenge, diguem, és la missa dels festers en honor a Sant Miquel i el Crist de la Palma, la processó dels moros i cristians, pròpiament dit, de la festa de moros i cristians és el diumenge per la vesprada, i el dilluns tinguem el que és la processó general, la processó cívica, on també, òbviament, intervenen els càrrecs de la festa mora cristiana, però no els festers pròpiament dit, sinó que és la festa pròpia de lo que són relacionada amb les festes patronals. A veure, per acabar, Juan Ruano, com a regidor de festes, aquestes paraules de l'Ajuntament, que ara tot el món fester, que ara tota la gent que fa possible, que estos dies que recibeix molts convidats de fora, la gent siga més cívica i es comporte en estos dies importants del poble. Jo no voldria acabar, Ernest, sense anomenar el dia gran dels ambaixadors. És el dilluns, tinguem per al matí l'ambaixada mora, per la vesprada l'ambaixada cristiana, que ja són la cloenda, diguem, de les festes de 2023. Des d'ací els meus millors desitjos, com no als capitans el dia de l'entra, com un abraç i els millors desitjos també als ambaixadors, perquè el dilluns és el seu dia. El dilluns és el resultat del treball de moltíssimes nits d'assajos, de moltíssima il·lusió posar en eixa ambaixar que els festers i els veïns i veïnes de l'olleria viuen tot, que la plaça de la vila queda absolutament menuda en capacitat de la gran quantitat de gent que vol disfrutar i disfruta d'eixes ambaixades. Com tu dies, pues, soles em resta invitar a la comarca a que acudisquen a les nostres festes, veïns i veïnes de la nostra comarca i de fora. L'olleria és un referent de la festa de moros i cristians i jo invite a tot el món a que vinguin amb nosaltres a participar, a disfrutar de lo que els festers i festeres de l'olleria saben i fan en les seues festes
en este cas 2023. Continuant en este programa especial de les festes de Morts i Cristians de l'Olleria 2023, ara sí parlem amb la presidenta de la Junta Central de Morts i Cristians, Mariola Gil, bon dia. Bon dia. I del vicepresident Vicent Egea García, bon dia. Bon dia. Molt bé. A veure, la Junta juga un paper molt important per portar endavant aquestes festes, coordina les filaes. Un poc, quin és el paper important, quin és el paper de la Junta dins de tots els actes que celebreu al llarg de l'any en les festes de Moros i Cristians? Sobretot el d'organització, el d'organització de tots els actes. Tienen que passar tots els protocols a seguir, tienen que passar també el que és el tema del seguro, que també és un tema molt important, el tema del seguro, però sobretot és el d'organització. I estar a la disposició de qualsevol fester, per si té els seus dubtes, per si a cas d'un any per l'altre no se'n recorden dels actes. Bueno, no és un càrrec fàcil, vicepresident, perquè ja que també tindrà la gent, deixar-li molt clar que és són actes seriosos en què la gent es té que comportar i té que seguir un protocol, no? Això per mi és el factor més important que n'hi ha, que la gent es comporti, que siga seriosa i que en tot moment estigui disposat a fer el que la Junta bonament arregla durant tot l'any, perquè tampoc és el que la Junta vulgui, sinó creiem la Junta sempre fa la cosa o dicta la cosa pel bé del poble, el millor possible per tots. Sí, perquè la gent va de festa, està en la festa, pensa que la festa és tot, però no, però sí que n'hi ha que seguir un protocol mitjanament seriós per a que tot isca bé. Jo crec que Olleria es caracteritza per els actes ser uniformats, per anar conforme toca, estar a les hores que es marca, portar els músics, si ja siga de carrer o investiment oficial, tindre totes les coses, i jo crec que els pobles d'alrededor en això sí que ens admiren, perquè crec que Olleria és unes festes molt ben organitzades i en molta uniformitat i molt seriosa. Molt bé, la consolidació de les filaes, quantes filaes n'hi ha, quanta gent festera n'hi ha en Olleria? Avui en dia són 15, estem esperant a veure si algú s'apunta i fa una... la que fa setge per fer part, però no són 15 filaes i són uns 1.073 festers, si no recordo mal. El sentit més important de la Junta de Festes de l'Olleria, quin seria, Vicent? El sentit. El sentit de la Junta, però el sentit de la Junta és estar en tot moment ahí i veure-ho tot, el desplaces a altres pobles, vens, còpies, no còpies, i sempre per el bé del poble. Anar evolucionant. I per el bé del fester anar evolucionant, perquè així, bueno, així va haver un moment que era el dia a l'entrar i els demés dies, com aquell que diu, n'hi havia més cachondeo que altra cosa. I ara, avui per avui, estem portant tot això molt bé en el tema de les dianes, el tema de provessons, el tema de la batalla, perquè la batalla hi ha que reconèixer que és un acte molt serio, i la gent va haver uns anys que s'ho va prendre un poc així a cachondeo, però avui no, avui es porta tot. Es fan unes grans ambaixades. Sobre això volia preguntar-me, sobre aquests textos de l'ambaixada, sobre aquest acte, un poc, d'anir aquest text, d'anir aquest himne de la festa del poble. Doncs pues va començar tot per les ambaixades humorístiques, no? Ahir n'hi havia, o sigui, que ahir cada any es feia una ambaixada, o sigui, que això és... I així, en un moment donat, el senyor Joaquín Camarena, que era el coordinista de festes, ha sigut president de la Junta Central, president de la UNDEF, era un home que estava clavat i dins, doncs ell li ho va recomanar a Salvador Domènech, en l'entrada de l'Albaida, li va recomanar que volia fer les ambaixades, unes ambaixades. I l'home que ell es va prendre prou això, i les ambaixades d'avui, des de l'any 78, que estem fent les ambaixades. Els textos, estos. Molt bé. Que fan referència? Fan referència al poble, a les partides, a la història del poble. A veure, està tot...
adaptat correcte, està un poc del tractat del mirra, això i l'altre, però està intentat involucrar-ho tot el possible en les partides del poble, en la gent del poble i tal. I aquest home va ser el que va fer l'himne de la festa també, la música la va fer Paco Cerdà i la va fer, o sigui, la va estudiar i la va... Això, Liberto Benet, o sigui, que va ser el que va donar el visto bueno de la composició, de la lletra i de la música. Dos grans músics, Paco Cerdà i Liberto Benet, del poble, que són dos grans que estiguem en el coret, perquè Paco Cerdà a les filaes, ara ja no, perquè desgraciadament l'home no està, però ens va fer una marxa, entonces a les filaes que teníem. I Liberto ha sigut també un grandíssim director, vull dir que dos pesos pesados d'ací de la festa. Sí que bé, té el seu concurs de música festera. Correcte. Molt bé. Per esperar estos dies, que per acabar, que es diríem vicepresident, presidenta de la Junta Central de Música Cristiana de Solleria, a la gent del poble, a la gent festera, que es podien dir, l'últim consell per a estos dies? El consell que donem sempre, que es comporten, que tinguin serietat i que disfruten, perquè no volíem que s'amarguin les festes, volíem que disfruten. I jo crec que tinguent serietat i portant-ho bé, el fester disfruta, perquè quan t'acaba es veu recompensat en el que ha fet. Sí, perquè és un no parar d'un any per l'altre i durant tot l'any, sobretot les capitanies estan treballant molt i les demés filades també, perquè per exemple l'any passat van fer 4 aniversaris, enguany també tinguem una fila que és el dels juvenils que també fan l'aniversari, vull dir que a part de les capitanies sempre n'hi ha aniversaris i és un treball que portes durant tot l'any. El que ha dit Vicent, que es comporten, que sàpien on estan, que són festers i ho porten arraigat, saben el que han de fer, i el públic que no ens falla, que nosaltres sense públic tampoc és molt trist baixar una entrada o baixar una processó i no tinguem el nostre públic. I els músics, sense música no hi ha festa, i sense festa no hi ha música. Vull dir que tot això és un englobament de tot, que han d'estar tots junts i comportar-se i disfrutar. Bueno, la Filà Grisons ostenta la Capitania Cristiana de l'Olleria 2023. Tinguem així el seu capità, Vicent Engo Mateu, molt bon dia. Molt bones. I tinguem l'ambaixador Ivan Pla García. Bon dia. Bon dia. Molt bé. A veure, esta Filà Grisons vau iniciar el camí fa pocs anys, no? És una filà prou jove. Un poc com inicieu esta tasca? Pues nosaltres érem components d'una altra fila que també tenia un poquet anys d'història i per una sèrie de raons que no ven al cas, però bueno, van decidir canviar la idiosincràsia de la fila, els logos, la vestimenta, el nom... Van decidir trencar en el que havia perquè no estava anant bé. De fet, vam tindre una pròrroga de 2 anys que no vam poder eixir perquè érem molt poca gent i entonces, en el transcurs d'aquests 2 anys van decidir canviar el nom de la fila, canviar el que han parlat. Molt bé. Hi ha que buscar nom, hi ha que buscar tratges, com ho feu tot això? Pel nom sí que teníem clar primer la idea de que fos algo relacionat amb el poble. En les reunions recorde que així en temes si en idees de cavallers de tal, o aragonesos, asturs, que hi ha templaris de... Però al final vam pensar que era... També ja hi havia massa i volíem algo que fora 100% del poble, propi del poble. Vam començar a veure noms propis de qualsevol cosa que poguera servir-nos, de partides del terme, i al final es van quedar en el nom dels Grisons, que és... algo prou cristià, perquè és una de les portes de la Iglesia, i vam creure que mos venia prou bé pel que volíem. Quanta gent sou ara? Com heu estat preparant ixa capitania per enguany? Doncs enguany som uns 50 components. Normalment som una fila executiva també, com hem sigut sempre, però enguany hem tingut la sort immensa que s'apuntaven els nostres amics a formar part de la nostra fila, que és una cosa que s'ha portat en tota la vida, perquè és de lo més meravellós que m'ha passat en la meva vida. I al final som 50 enguany, en vistes que se'n quedem l'any que ve uns quants més dels que érem abans, que és una cosa molt bona, perquè
és el que estem parlant. Sempre m'ha costat molt tirar avant el tema i jo crec que enguany en la capitania que estem fent i en la germanor que estem aconseguint, anem a aconseguir-ho per l'any que ve. Bueno, capità, dels actes que ja heu celebrat, els més emotius, el que vos queda, que és l'entrada, són les ambaixades, no, bueno, des que heu celebrat ja, bueno, com han estat aquests actes? Han sigut tots i cada uno, i és que ni en els millors somnis ho haveran així també. Des de la publicació, el discurs de la publicadora preciós, després, este divendres passat, la proclamació, ja la presentació dels càrrecs ahir en el parc, el moment de que vinguin tots els components de la fila girant el cantó del meu carrer quan venen a per els carrers que ens acompanyen al parc, aquests momentets ja són per tota la vida. Ja, encara que no hi girem el dissabte, jo crec que la felicitat que tinguem ja ha valgut la pena tot. L'entrada amb moltes ganes. Hem estat tot l'any treballant, deixant de banda temes personals i qüestions importants perquè tot isca bé. I amb moltes ganes de veure els fruits d'aquests 11 mesos de feina, de no apetis, però toca anar a una reunioneta, no apetis, toca anar al COI, a Cocentaina, on siga, per anar veient coses. I ara ja es comença, ara ja es comencem ja a disfrutar, després de tant de temps treballant, ara ja toca gaudir-ho. Com heu ambientat aquest boato vostre? Pues l'hem ambientat, hem volgut fer una fila històrica, perquè al final, no sé si volia que ho digui, però bueno, el capità és... parlava de que ell és historiador, entonces, claro, des del primer moment ell em va dir, Ivan, jo sé que t'agrada molt la fantasia, però té que ser una capitania, un boato històric. I jo vaig dir, perfecte, tu així eres la mà. Lo que volíem evitar era... Evitar tampoc, perquè al final... Però no volíem que la història de la capitania contara algunes històries que també estan molt xules i per properes capitanies segur que agarrem alguna idea aixina, però el típic de contra animals mitològics o coses d'estes, més que res per això, perquè per deformació professional volia que fos el més històricament correcte possible. Sempre s'agarrem algunes llicències perquè és impossible, però hem intentat això, que la història de la capitania que vegeu algo que haguera pogut ocórrer en aquesta primera meitat del segle XIII, quan les tropes de Jaume I entraven al Regne de València. La idea era eixa. Quanta gent participareu, més o menys, en aquest boato? Pues, aixina, de festes desfilant som les quatre esquadres menys els dos càrrecs, uns 50. Sí, després tinguem algun boato, gent que eix de cavall i tot això, igual n'hi ha uns 80, 90 més. I després de músics ens tindrem uns 400 i pico músics. Així, a gran de resulta, no us hem parat a comptar-ho exactament, però gent que eix arrastrant també, vull dir, participa. I amics que acompanyen en algun boato, vestits també i... El que vol un ambaixador i un capità per a eixe dissabte proper, el dia d'entrà, per a la gent que està veient-vos en els carrers, què és el que li demaneu a aquesta gent? Jo el que espero és que la gent disfrute tant veient-vos com nosaltres vivint-ho, perquè espero que tinguem la sort, com ha dit Ivan, que ens han acompanyat amics, però són amics que no han estat, alguns, la majoria, que no han estat en la festa, ni han desfilat mai, ni saben de què va això. I jo l'únic que demano és que ho disfruten, que acompanyen en la nostra felicitat, siguin ells també igual de feliços, perquè jo tota la feina que hem estat fent crec que ha sigut en aquest sentiment, que s'ho passen bé. Jo moltes voltes ha pecat d'això, que està més pendent que s'ho passaran ells bé aquest any, avui dies de festa, tipus mig any o això, que no vaig acabar de disfrutar, perquè si això ha sigut alguna cosa mal i els meus amics no estan passant bé del tot, és culpa meva. I per això estem peleant molt, per passar-ho bé amb nosaltres, però perquè ells passen el millor any que puguem passar també. Bueno, doncs els càrrecs del bàndol moro, per un costat està l'ambaixador Ramon Micó Corcoles, de la Fira Xirigotes, bon dia, i la capitana, que és Amparo Rever Pérez, també de la Fira Xirigotes, bon dia, buenos días. Bé, ja heu estat participant en actes importants, previs a el que són els dies grans de les festes, un poc ambaixador, en la fila, quin és l'ambient que està visquent-se per portar endavant una capitania i més encara el vostre poble, que és l'Olleria.
Veure, la nostra fila al final es caracteritza per ser una fila on tot el món treballa, hi ha molta unió, i això és el que des del primer dia hem volgut reforçar i siguem fent. O sigui, tot el món participa, tot el món aporta idees i evidentment tot el món treballa. I és el que estem intentant fer i el que estem aconseguint. Al final, una capitania n'hi ha moltes activitats, n'hi ha molts actes, n'hi ha molt de treball, i si no es deixa forma, no ho aconseguim. És la nostra identitat i és el que vull plasmar aquest any en les festes de Olleria. L'ambaixador com es presentaria a la capitana? Què es podia dir de la capitana, les facetes de la capitana, com va rebre aquest càrrec i com està portant-lo? És una pregunta que molt interessant, perquè al final el més important és que Amparo representa a les dones festeres, a les dones festeres d'Olleria i de la nostra fila, que es caracteritza per ser mixta, però no un mixto de paraula. O sigui, en les xirigotes, tant el fester com la festera tenen les mateixes obligacions i, evidentment, els mateixos drets. I per sort, Amparo s'ha decidit i ha pogut ostentar el càrrec més gran que hi ha a les festes d'Olleria i, evidentment, en les xirigotes. I és una de les coses que estem potenciant, la figura de la dona, que, evidentment, sense les xirigotes dones, igual nosaltres no estaríem així, perquè en una època difícil ens van ajudar moltíssim, i es mereixia els xirigotes, jo diria, tindre una capitana, com van tindre l'any passat, que en aquest cas és Amparo. Dona de tota la vida de la fila, l'ho conegut sempre, porto tota la vida. Vinguent d'un poble de fora, es va involucrar totalment en el poble, festera com ella soles, i es mereix el càrrec, i va disfrutar-ho i va ostentar la capitania d'una forma espectacular, estic segur. Capitana, buenos días. Bueno, enhorabuena primero por ese cargo tan importante que significa representar a la mujer y a las fiestas en este concreto. Y este año, por segunda vez en el pueblo, una capitana mujer, un cargo importante. ¿Para ti qué ha significado llevar este cargo? Pues para mí es un orgullo llevar este cargo, sobre todo en mi fila, que yo llevo muchos años, llevo 34 años en la fila, y para mí es un orgullo muy grande ser la capitana de los chirigotes. Muy orgullo, mucho orgullo. Son muy festeros los chirigotes, ¿no? Mucho, mucho, mucho. Somos muy festeros, y es verdad. Para este año, a ver, ¿qué habéis pensado para ese boato, para esos días grandes? A ver, ¿qué habéis estado trabajando durante todo el año con los trajes, en las coreografías, un poco? Llevamos desde enero, llevamos trabajando con la capitanía. Todos los viernes, reunión para montar la capitanía. Es mucho trabajo el que llevamos, es mucho trabajo, y esperemos que el sábado, día 2 de septiembre, nos salga todo muy bien, porque eso es lo que queremos, que la gente disfrute de nuestra capitanía, porque lo hemos hecho con mucho cariño para todo el mundo. A ver, ¿cómo se han comportado los componentes de la fila? ¿Te han apoyado? ¿Te están ayudando? Muy bien, muy bien. Y tengo aquí a mi embajador, que bueno, ¿qué queréis que os diga de él? Que es en todo. Ramón, esto enseguida, Ramón, lo que quieras. Tengo mucho apoyo. O està treballant en aquests textos també de les ambaixades. L'ambaixador és molt important cuidar aquest text, aquesta vocalització, aquesta pronunciació. Bueno, Ramon ha estat fent ahí un màster de vocalització, no? S'ha intentat, sí. Al final és un text que tots els anys es repeteix. Evidentment, cada any l'ambaixador fica la seva part, anem a dir, teatral, conforme ho expressa. Cada un fa d'una forma. Evidentment, la meva figura i la del meu companyer Ivan han hagut de fer molts assajos, adaptar les dues formes de veure el que és l'ambaixada, però és un procés molt agradable i molt sentimental, perquè portem, jo et diria, des del primer dia que vam dir ser ambaixadors, farem proves de veu, i se crea un vincle especial i un sentiment que és difícil d'explicar, però és molt bonic de recibir. I és el que anem a intentar fer Ivan i jo, fer una ambaixada sentimental, expressiva, forta en el moment que toca ser forta i emotiva en el moment que toca ser emotiva. Capitana, és una de les ambaixades creadores de les festes de l'Olleria, des de 1954, no? Això què significa per a vosaltres també? Pues nosotros ser una fila de las fundadores, pues es un orgullo, claro, porque en el pueblo solo hay cuatro, entre esas cuatro estamos los chirigotes. Y bueno, pues es que para mí llevar el nombre de los chirigotes es un orgullo, es un orgullo. Al llarg d'aquesta setmana heu estat també ja fent activitats, reunions i tal. Quines coses més importants us queden per fer aquesta setmana? A part del que serien els actes festers pur i dur, que la veritat que som una fila que potenciem molt, perquè creiem que la festa, evidentment, té que haver una part de diversió, que en totes festes ha d'existir, però el que és la part
del carrer, la part institucional. Les festes pura i dura les respectem moltíssim, us agraden moltes actes i anem quasi al 100% de la fila, li donem molta importància. Evidentment hi ha actes que van alrededor de la capitania i un dels importants podria ser el dijous. Farem el que sigui una reunió en la Casa Sant Onjo, on expressarem, és íntima perquè és per a la fila, però expressarem tot el que vulguem mostrar al carrer, en la capitania, perquè tots els components de la fila sàpien el sentit i el perquè de cada cosa que es mostrarà. Perquè, evidentment, hi ha gent que està en l'esquadra especial, treballa sobre ella, però potser el concepte que va darrere perd un poc la noció de lo que significa. A partir del dijous, tots els components de xirigotes i gent que ens ajuda sabrà el perquè. Evidentment, després el poble, el dissabte, també ho sabrà, però aquesta sorpresa la deixem per a que vinguin a veure-nos i vinguin a Olleria a veure les festes. De deixa embaixada que tu vas a fer, volies comentar alguna coseta més? Sí, mira, a veure, al final l'embaixada, com t'ha dit, és un text que repetís, però estan els xirigotes han volgut donar-li una expressió diferent, que eixirà part, evidentment, el dia de l'entrada i part el dilluns, el dia de l'embaixada. En què s'han basat? Hi ha dues frases molt importants per a l'ambaixador Moro. La primera, en el qual parla i li dona un respecte als avantpassats. Entonces, els xirigotes volen recordar constantment que si estem així és gràcies a aquesta gent que ha treballat abans de nosaltres pel tema de la festa. Entonces, vull fer recalcar molt la figura dels avantpassats. I després hi ha una altra figura, que és la final, que parla de la unió de tots els sarraïns per a lluitar en contra els cristians. Creguem que en les festes, en totes les festes, a vegades falta un poc d'unió. Deixar de rivalitats, deixar de diferències, acceptar-se cada un com és i potenciar la unió. I és l'altre pilar de l'ambaixada. Sarraïns de tots els clans, guerra a mort contra els cristians. Han d'estar tots units per a fer, evidentment, no siguem de lluita, però ho han de significar. Aprofitant d'això, la primera part que parlem dels avantpassats, la fila m'ha donat el plaer de poder dedicar-li l'ambaixada, ahí ve la part que m'emocionaré, a tres persones. Dos són fundadors, li tinc un sentiment molt especial, són gent per a mi molt especial i volia que la meva ambaixada estigueren. Vale. La primera persona és el senyor Vicente Boluda, conegut pel tio Boluda, una persona que no està entre nosaltres, fundador de les festes, fundador dels xirigotes i eixample de fester. Si jo tinguera que dir un eixample de fester seria ell, dispost a fer tot per tots, mai demanava res, sempre estava riguent-se, no faltava ni un acte, senyorial, cabo espectacular, o sigui, ho tenia tot. Quan jo vaig entrar a la fila, em va adoptar, em va criar, em va cuidar. No podia fer jo una ambaixada sense que el tio Boluda estigués al meu costat. I va estar-ho. O sigui, li dedique part de l'ambaixada al tio Boluda. Després tinguem una altra figura igual d'important, que és el senyor Juan Borràs, que Juanito el Cono. Igual, la mateixa va ser de fester, complint tots els actes, respectant a tot el món, com és. Cabo d'esquadra també. No dia mai una paraula que no tocava, eixample per als joves, un cúmul de circumstàncies que el que fan és que la festa de moros cristians puja de nivell. Evidentment, aquesta persona tenia que estar en la meva ambaixada i els xirigotes m'han deixat, m'han donat permís per fer-ho i ho transmetré. I després, bueno, això ja és una part familiar, bueno, la meva família va tindre la desgràcia de que el meu germà va faltar, sigui molt jove, evidentment, ahir hi ha uns sentiments que jo volia expressar. Entonces, la tercera part de l'ambaixada, evidentment, va dedicar al meu germà, que ja en la fila vaig comentar, pues bueno, igual este any trencàvem un poquet el protocol perquè a la plaça sols entra un ambaixador moro, per normal. Este any entraran dos, perquè si entre jo entrarà meu germà. I em van dir que avant, i això és el que volíem expressar. A lo millor queda un poc sentimental, però és la meva forma de veure les coses. Jo vull ser pulcro en les tradicions i donar un respecte, un reconeixement a la gent que ja no està, perquè és que s'ho mereixen. O sigui, si jo sóc ambaixador, ells encara es mereixen més aquest reconeixement. Molt bé, moltes gràcies, Amparo. Per a la gent, què es diríem que ara este dissabte, que ara dir l'entrada, que ara aquestes festes, ja per a un poc per acomiadar-se i per a donar gràcies també a tots? A ver, pues para este sábado, pues lo que quiero es que venga la gente a vernos porque va a ser todo una sorpresa. Yo pues también tengo sentimientos, pero bueno, va a ser un día muy especial ese día para mí.
Yo voy a ir, lo único que voy a decir de la capitanía es que yo voy a ir en la carroza con toda mi familia. Voy a ir en la carroza con toda mi familia porque los necesito a mi lado. Y lo demás, una sorpresa. Os espero el sábado 2 de septiembre aquí en Ollería, ¿eh? Molt bé. Baixador, unes paraules per acabar. Al final, és que la gent vingui a Ollería. Ollería és un poble, a part de la nostra capitania, que evidentment nosaltres treballem per al poble, és tot el poble el que treballa per les festes. L'Ajuntament es volca en les festes, la gent del carrer es volca a Vegemo, totes les filades, totes treballen per les festes. Ens falta que aquesta gent que tingui ganes de conèixer-nos, que vinga. Ja ho diu el nostre himne, obrim els braços als forasters, perquè així estaran com en casa. Convidar-los a que vinguin, que disfruten de les festes, de les activitats, i que tinguin sort, no ens plogo, i puguin disfrutar de l'entrada. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Nagore Amorós Camarena és la reina major de les festes de l'Olleria 2023 i Alejandra Soucase Monpó és la reina infantil. Molt bon dia a les dues. Bon dia. Bon dia. Contentes per ostentar el càrrec este tan important de ser regines de les festes d'Olleria? Sí, molt, molt. Estem molt contentes perquè jo suposo que per Alejandra és un somni, no? Sí. I jo també des de xicoteta ho he estat esperant, també. Molt bé. A veure, heu participat ja en diferents actes dins les festes, però es podien quedar en aquest acte de proclamació, que va ser un acte molt bonic, on hi havia moltíssima gent veient-vos. I esteu nervioses a l'hora de pujar a l'escenari? Jo no estava gens nerviosa. Estava més contenta i feliç que nerviosa. I la regina infantil? Jo estava molt contenta, però també no m'ho esperava. Vas pujar soles a l'escenari, no? No. En qui vas pujar? En ma mare i en el meu germà. Molt bé. I baix qui estava mirant-te? Mon pare i la meva família. Era emocionant, veritat? I el teu traje com era? Com diries que era el teu traje? Blanc. Era molt bonic. El vas triar tu? Sí. I t'agrada, t'agrada? Molt bé, molt bé. A veure, un poc el acte eixe com va estar, regina major, un poc com vas veure eixe acte, els que van participar, la gent del públic, què tal? Pues jo vaig veure un acte que va quedar molt, molt bé, molt bonic i molt especial, perquè tinguem un acord molt, molt gran en molts festes majors i festerets infantils. I molt bé. Jo crec que es va quedar molt bé, l'escenari espectacular, en els presentadors, molt, molt bé, molt ben arreglat. Uh-huh. I el mantenedor o mantenedora, què tal? Superbé, supercontenta de que estigui sempre al meu costat, o al nostre costat. Molt bé. El número de festers que deu? Ne som 34 festers, 17 parelles. I infantils? 13. I tu 14? Jo 14. Molt bé. A veure, tinguem per davant també un acte molt bonic, que és l'ofrena. I per aquest dia la reina infantil que va ficar-se de traje? El traje de valenciana. Sí? Com és aquest traje? Blau. Blanc també? Blau. Blau? Uau! Ja te l'has provat? Sí. I què tal? I les sabates? Blaves també. Blaves, molt bé, molt bé. I floretes. Molt bé. I vosaltres, eixe dia de l'ofrena, com transcurrirà eixe moment, eixe dia? Què aneu a fer? Bueno, pues suposo que totes les festes majors, a la peluqueria, maquillatge, i a les 8 hem que estar a l'església pa començar la professó. I res, es vestirem totes i farem la professó. L'ofrena. Molt bé. Frena. I després també participareu el dia de l'entrada, com? En l'entrada anirem vestides de blanc i eixirem en les carrosses. En les carrosses. Tirant... Confeti, sí. Tirant confeti i flors. Molt bé, molt bé. A veure, per a la reina infantil, a veure, què podries dir als teus pares, sobretot, perquè han estat ara treballant i fent moltes coses perquè tu pugues ser regina infantil, no? Què es diries a ells? Que moltes gràcies per complir el meu somni.
Molt bé. I els teus amiguets que formen part de l'acord d'honor, què es dius? Perquè s'ho passen molt bé. Molt bé. I a la resta del poble? Pues que disfruten més gent. Molt bé. Pues moltes gràcies i enhorabona, eh? La Regina, què dirien també per a la família, per a la gent que t'ha apoyat en este càrrec tan important? Bueno, pues la família per mi és molt, molt important i ha estat durant aquest trajecte a pie de cañón, a lo que necessitava i superbé. Molt I bé. Respecte a l'acord d'honor, què es diries a les teues amigues i pues tot també, això? Que anem a passar-se-ho tots superbé, que són les nostres festes i que a disfrutar. Molt bé, pues Nagore, Alejandra, moltes gràcies, enhorabona, eh? I bones festes. Gràcies.